Fa 100 anys, l'escola pública catalana va viure una revolució amb la implantació de nous mètodes educatius. La majoria provenien d'Europa i a principis del segle XX van rebre l'impuls d'entitats i d'institucions catalanes com l'Ajuntament de Barcelona. Entre altres innovacions, els nens i les nenes van començar a sortir de les aules per aprendre de l'entorn. Per primer cop anaven d'excursió amb l'escola, un fet revolucionari en aquell moment. Ensenyar en contacte amb l'entorn i la natura va tenir un gran exponent a la ciutat de Barcelona amb les anomenades escoles a l'aire lliure. I entre aquestes, l'Escola de Bosc de Montjuïc i també l'Escola de Bosc del Parc del Guinardó. També les colònies escolars que organitzava l'Ajuntament de Barcelona van anar donant cada cop més importància a la vessant educativa i sempre a partir dels recursos de l'entorn. Avui, 100 anys després d'aquella revolució, moltes escoles i instituts públics de Barcelona segueixen sortint de l'aula i aprofitant les oportunitats educatives de l'exterior. Som a l'Escola Víctor Català, al barri de Prosperitat de Barcelona, i l'any passat vam fer un projecte sobre un monument que tenim aquí a prop, de la Casa de l'Aigua. Vam fer un projecte transversal de tota l'escola, des d'I3 fins a 6è. Ens vam reunir com a claustre, tots els mestres, i vam decidir quins objectius i continguts treballaríem relacionats amb el currículum i adequats al nivell de cada nen i cada nena. La Casa de l'Aigua és un edifici antic que abastia d'aigua Barcelona. Vam anar a mirar uns túnels que teletransportaven l'aigua i els de la classe van fer una maqueta. Vam fer un experiment filtrant l'aigua amb cotó dins d'una ampolla, amb aigua bruta, amb sorra i fang, i vam esperar uns dies a que es filtrés. I després va sortir l'aigua molt neta. A la meva classe vam fer una presentació al Canva i un tríptic i després ho vam explicar als companys i companyes. Pensem que sortir del barri és una forma d'aprendre d'una altra manera, d'una forma més vivencial i millor el barri, que és més proper als alumnes, que no pas que està molt bé anar a d'altres llocs, però el barri ho tenen més a prop. Ho poden anar a veure quan volen i els hi sona. Per ells és més proper, és més vivencial, ho viuen. I tot el que es viu s'aprèn millor. M'agrada perquè fem coses guais i aprenem molt. Sí, és guai sortir perquè pots estudiar o aprendre de diferents maneres, fent activitats més divertides. És xulo. A més d'aprendre de l'entorn, també s'hi pot incidir. Des de fa uns anys, les escoles i instituts públics de Barcelona duen a terme els anomenats projectes de serveis a la comunitat. L'Institut de les Corts, per exemple, treballa des del 2015 amb entitats i associacions del barri. En un primer moment tindríem projectes que el que han fet és, tot i que treballen sempre amb una entitat, el servei es fa dintre de l'institut. Com per exemple, quan heu sortit aquí, si vos fixeu veureu que tota la rotulació l'ha fet l'alumnat amb una entitat que tenen una discapacitat visual i amb la fàbrica del sol. I aleshores han dissenyat amb ells els cartells de l'institut. Però hi ha projectes que repercuteixen, per exemple, amb un grup de la població, com per exemple els projectes intergeneracionals, on els alumnes preparen una sèrie de tallers per treballar amb gent gran. Tenim un centre de dia on durant un mes, tots els dimecres, hem anat a treballar algun aspecte de la memòria. El que estem fent no és una activitat d'esplai o una activitat extraescolar. Estem fent una activitat que és curricular, que s'apuntuarà, que s'avaluarà, i aleshores per això ha d'estar també dins de l'horari escolar. Fent alguna cosa que repercuteixi en un benestar d'unes persones o en una organització d'algo que serà per al barri, aquesta tornada, jo crec que encara és més important que l'aprenentatge que reben.
Fa més de 100 anys, l'Ajuntament de Barcelona va entendre que la transformació de la ciutat implicava millorar l'educació. I per això calia construir escoles públiques. Els grans grups escolars projectats per Manuel Ainaud i Josep Godall en són un exemple. El 1922 es van inaugurar els primers edificis, el grup escolar Baixeres del districte de Ciutat Vella i la Farigola de Vallcarca, al districte de Gràcia. Dues escoles que, a més de pretendre escolaritzar el màxim nombre d'infants, també volien convertir-se en epicentres dels barris. Avui, un segle després, les escoles i instituts públics de Barcelona continuen sent dinamitzadors del seu entorn, alhora que utilitzen el barri com a recurs educatiu. De fet, una de cada 4 escoles i instituts surt habitualment als parcs, places o carrers propers i fan educació a l'aire lliure en contacte amb la natura urbana. Una interacció amb l'entorn que l'Ajuntament de Barcelona promou a través de diferents programes, com el Compartim espais educatius als barris. Estem a l'Escola Mercè Rodoreda, al barri de la Prosperitat de Nou Barris de Barcelona Ciutat, on la singularitat del centre és que tenim un projecte educatiu amb clau d'equipament comunitari, que això vol dir obrir totes les instal·lacions del centre amb horari lectiu, que s'entén, des de les 9 del matí a les 9 del vespre, cap de setmana inclòs. Podem destacar que hi ha 5 entitats que tenen la seu social aquí dins de l'escola, això vol dir que cada entitat és lliure d'entrar i sortir quan vulgui, i també veïns, gent del barri que necessiti un espai per fer qualsevol activitat. Venen nens d'unes altres escoles i també d'altres entitats. A mi m'agrada molt perquè així ens coneixem a la gent del barri. És una mica recuperar i reivindicar aquest esperit de que l'escola és algun lloc més que aprendre coses estructurals concretes, no? És estar en vida amb la comunitat, amb l'entorn. Nosaltres, de fet, a més de compartir espais amb qualsevol entitat, també utilitzem els espais exteriors, parcs, carrers, per fer classe, no? És una mica l'esperit de l'escola oberta, de veritat, i oberta no vol dir només a portes obertes, sinó amb tot el que això comporta. Confiar en la gent i compartir moltíssim. Un dels reptes actuals continua sent el d'ampliar el dret a l'educació més enllà de l'escola. També avançar cap a una ciutat educadora i jugable. Sota el concepte d'educació 360, la ciutat de Barcelona disposa d'una oferta variada d'activitats, des de colònies, casals, tallers, espais de joc i un llarg etcètera. Un exemple és el Juguem a les places. Ens trobem ara en una de les places del districte de Ciutat Vella i és precisament aquí, a les places de la ciutat, on es du a terme el projecte Juguem a les places, que és un dels projectes que el que pretén és potenciar l'ús de l'espai públic també com a espai educatiu que complementa la tasca que ja fan els centres educatius de la ciutat. En els diferents districtes de la ciutat es duen a terme activitats molt diverses, com poden ser quioscos de joc, guingueta de jocs, però també espais de joc lliure i creatiu, així com molt més oberts, i també tallers o espectacles amb vessant més lúdica que permeten arribar a diferents franges d'edat i a diferents interessos i motivacions dels infants. Els cucs són super importants. El projecte Juguem a les places ha estat un projecte que ha anat creixent els últims anys i a dia d'avui arriba ja a prop d'unes 50 places de tota la ciutat, amb especial incidència a alguns districtes com pot ser Gràcia, Sants Montjuïc o mateix Ciutat Vella.